Bona vesprada. M'hauria agradat poder contestar algunes al·lusions que s'han fet, però l'emoció m'ha fet escriure les paraules i són les que llegiré. Senyor alcalde, Corporació Municipal Tota, alcalde de Beniarbeig, representants d'entitats i associacions, Associació Cultural Anzaïla de Pego, Associació Cultural Yaraní de Gandia, Acció Cultural del País Valencià, familiars, amigues i amics, senyores i senyors, permeteu que les meves primeres paraules siguen de gratitud al poble de Pego, al consistori que tan dignament el representa i a l'Associació Cultural Anzaïla que ha promogut aquest nomenament. Un acte tan solemne com el que ara celebrem convida a fer balanç i no seré jo qui negue cap dels fets que els qui m'han precedit en la paraula han adduït i els agraïsc moltíssim per concedir-me l'alt honor de ser fill adoptiu de Pego. Però deixeu-me dir que són pocs mèrits per a tan gran reconeixement en comparació al meu mèrit més gran, que va ser decidir fa molt de temps que Pego havia de ser el meu poble adoptiu. Va ser una decisió lliure, perquè des del primer dia Pego m'ha donat a mi molt més del que jo puga haver donat a Pego. Hi ha 3 moments iniciàtics, que en Nadal no ho sabia, 3 moments iniciàtics en la meva relació amb el poble que avui m'honora. El primer és de quan jo devia tindre 4 o 5 anys. Mon pare havia d'anar a Ebo i va decidir emportar-se'm a mi. El mitjà de locomoció que teníem a casa era llavors una derbi de 65 centímetres cúbics. Vaig fer el viatge assegut damunt del depòsit de la gasolina, com es feia llavors, i quan baixàvem el Pilaret vaig dir a mon pare: «Pare, quin poble és aquell?» «Pego», em va dir. I jo, que venia d'allà dalt dels poblets, com diuen així, i jo no acabo d'entendre per què ho diuen si hi ha poblets com Beniarbeig que estan més avall i altres que estan a la mateixa altura que Pego en relació al nivell del mar. Jo vaig pensar que Pego era un poble gran. Anys més tard, jo devia tenir uns 12, també mon pare em va portar a la Cova dels Coloms. La Cova dels Coloms està a Segària, en un penyot que conforma el Portell d'Ondara mirant cap al nord-oest. Venint de Beniarbeig has de passar la carena per arribar-hi. I en passar-la vaig veure que als meus peus, allà baix, s'estenia una immensa catifa tota uniformement verda, d'un verd brillant i clar com no havia vist mai. «Què és això, pare?» «La Marjal de Pego», em va dir. No s'ha esborrat mai de la meva memòria allò que vaig veure aquell dia. Fa uns anys vaig tornar a la Cova dels Coloms amb Anna, la meva filla, i Àngel, el seu marit, només per refrescar aquella visió màgica justament des d'aquell mateix mirador privilegiat. Tot això us deuen semblar, com ara a mi, sensacions habituals, quotidianes, però per aquell jovenet que era jo van ser reveladores. I a la tercera aproximació vaig arribar a Pego. Ja tenia 16 anys i moto. Un amic em va dir que havia de visitar una tia seva a Pego i tots dos van pensar, ma mare no ho sap, que visitaríem la tia i veuríem les xicones. A les motos respectives vam enfilar la carretera dels Racons, vam fer la visita protocolària, ens vam perdre pels carrers del poble i no vam trobar ni una xicona. Devia ser una malada. Això de les xicones vindria més tard. Abans, encara sent un estudiant preuniversitari, i Elvira ho ha recordat, vaig conèixer alguns membres de l'activisme cultural pegolí, la Colla de la Castanya, del Grup de Folk, del Cineclub. Vaig començar a admirar el que feien, és veritat, ho sabeu. Ara Elvira, Joan Antoni i companyia són els meus amics i llavors eren ja els meus referents. Jo hauria volgut fer al meu poble el mateix que feien ells així, però d'això n'ha parlat Elvira i jo també en un altre lloc que ella ha citat, i en tot cas només puc dir que gràcies, amics, per tot el que he après de vosaltres. Per fi va arribar l'amor. No va ser a Pego, sinó a València, on vaig conèixer la pegolina de la meva vida. La resta ja és més conegut i tampoc no m'hi referiré ara. De tot això ja fa més de 40 anys, dels quals n'he viscuts de vora 30, els darrers ininterrompudament entre vosaltres, i la resta anant i venint, però sempre gaudint de la vostra hospitalitat.
En un dia com el d'avui es fa necessari al·ludir l'Institut de Pego, que va ser ma casa durant un quart de segle. Arribar-hi va ser una sort, i quedar-m'hi va ser el fruit de trobar-me uns alumnes bons o mals estudiants, competents o no, burros o no, ja veieu que sigui la terminologia autòctona, no la meva, però sí la boluferiana, però sempre nobles, sempre persones d'aquelles que et miren a la cara i no t'enganyen i que et donen afecte si tu els en dones també, perquè així és la gent de Pego. Com a tot arreu, hi ha hagut excepcions, dificultats, però em costa d'imaginar un altre lloc on haguera pogut realitzar la meva tasca amb la llibertat, amb la comprensió i tota l'estimació d'alumnes, pares i professors que he tingut ací. De la mateixa manera que vaig fer amics, i en conserve molts d'aquelles primeres fornades d'alumnes que ara ja són honorables pares de família, a poc el cercle d'amistats ha anat creixent i se m'ha fet amplíssim. Però permeteu-me que cite la meva colla de l'anomenada Banda del Pinzell, amics de pedra picada, de lleialtat incrementable. I com no, també he d'esmentar la magnífica conxorxa que s'ha format a l'ombra de l'Escola Municipal de Teatre i més particularment de la Butaca Teatre, sense oblidar l'experiència de la Morera Comprimida. El teatre té per a nosaltres aquella màgia, aquell verí, que com diu el poeta, ajunta com no ajunta la sang. I citaria encara molts altres noms i no voldria deixar-me en cap, però seria impossible. A tots, moltes gràcies i una forta abraçada. Accepteu compartir amb mi aquest regal que m'heu fet entre tots. I només unes paraules per agrair a la família de Charo la magnífica acollida que sempre m'ha donat. Crec que dir-ho avui és un acte de justícia i de reconeixement als membres presents i als absents, als joves, als més majors i també als qui ens han deixat. Per a tots, el meu record. I no voldria anar-me'n sense donar-vos les gràcies a tots vosaltres. No seria injust si trasllade a tot el poble de Pego, sense distincions, i als seus representants polítics el protagonisme que heu fet recaure momentàniament en la meva persona. Regidores i regidors, ens heu donat avui, i sé que a voltes és molt difícil de donar, una lliçó de tolerància, de llibertat i de generositat en saber prescindir d'idearis polítics i de votar una proposta, la que siga, ara això no és important, per unanimitat. M'heu fet pensar que tenim un poble madur, un poble que sap ser tan apassionat i noble com obert, creatiu i tolerant. Sabeu que per a molts això és la realització d'un somni que en molts moments pareixia irrealitzable. Crec sincerament que totes les idees, totes les opinions i la major part de les accions, fins i tot les més insignificants, tenen un rerefons polític que no ha de ser necessàriament cap bandera partidista. La procedència de les sabates que comprem, el canal de televisió que sintonitzem, el llibre que llegim, la samarreta que ens posem per anar a la platja, la decisió d'assistir o no assistir a un determinat acte i, naturalment, la papereta que dipositem en una urna, no són actes neutrals. Però la meva reflexió va de la mà d'un dels meus majors referents, Joan Fuster, que casualment avui fa 24 anys que ens va deixar sols amb els seus llibres. Deia Joan Fuster, l'home que creia en l'home, en l'individu com a ésser irrepetible, que tota coincidència entre les teues idees i les meues és això, pura coincidència. I encara donava un altre consell. Reivindiqueu el dret a canviar d'opinió. És el primer que us negaran els vostres enemics. A voltes, dic jo, les persones caiem en el defecte de convertir-nos inconscientment en presoners de les nostres afirmacions, de les nostres idees i, per dir-ho més exactament, ens enceguem amb les nostres conviccions. Però les idees no poden ser això, armes que llancem per ferir el nostre adversari i destruir-lo si podem. No anirà bé a la llarga i això practique. Avui heu demostrat que no sou d'eixe món i en nom de tots us ho vull agrair. Preferisc, com vosaltres,
les idees que es comparteixen com el pa a les cases dels pobres, les idees que són una mà estesa al proisme, les idees que són un pont, el pas previ a rebre d'altri les altres idees amb què s'arriba a l'entesa, les idees que són presidides per la disponibilitat permanent fusteriana a revisar-les i a modificar-les si veiem que l'altre té més raó que nosaltres. Jo, sense distincions, i si m'ho permeteu, en això sóc del vostre partit. I acabaré tornant als orígens que ens identifiquen. M'abuela Pepica, i empra el localisme ben conscientment, va influir molt en la meva educació. Era dona sàvia, no tenia vergonya de dir que no sabia lletra, perquè la millor escola del seu temps va ser la vida i el fet que em va traure bones notes. En la seva concepció del món hi havia uns valors humans envejables, però també uns temors. Temia, per exemple, que clamaren algú dels seus a la sala. Clamar a la sala és una locució arcaica que no sé si encara és viva en algun lloc. Els malfactors eren clamats a la sala capitular del municipi, a la casa de la vila, com diuen en alguns llocs, però també hi eren clamats aquells que per alguna raó tenien algun afer amb les autoritats. Jo avui he tingut un afer amb les autoritats i deixeu-me pensar que m'abuela, si és que pot veure això que està passant així, deu estar ben orgullosa que el seu net hagi estat clamat a la sala de Pego. Moltes gràcies i acabe. Per tot això que he exposat, tinc l'honor d'acceptar el nomenament de fill adoptiu de Pego i em compromet a portar aquest títol amb l'orgull i la responsabilitat que comporta i es mereix. Moltes gràcies.